heu presentat Xeraco la campanya de promoció turística d'aquest any. Té un lema molt, molt, molt clar I molt identificatiu. Què es pot contar d'aquesta campanya, d'aquesta promoció de l'any 2023? Sí, pues aquest any apostem per algo diferent, perquè l'eslògan que hem presentat es diu Xeraco Happy Moment I el que volem és destacar les coses senzilles, les coses autèntiques, les coses que realment es fa feliç. Venim a Fitur I sempre veiem mil aventures que podem fer, veiem molts viatges exòtics I realment us volem el mateix, ser feliços. I la felicitat sempre jo dic que és la suma de xicotes moments que tinguem bons records. I en Xeraco tenim tots els ingredients per a poder tindre aquests ingredients I aquests records que perduren per a tota la vida. I a més voleu, diguem, avançar una miqueta la campanya d'aquest any, per això el Fiescrem del 28 d'abril a l'1 de maig, com ha explicat l'alcalde, per avançar un poc I poder recolzar a tota la hosteleria I a tot el comerç de Xeraco. Exacte, nosaltres la idea de la primera edició del Fiescrem va ser un poc desestacionalitzar el que és el turisme de juliol I agost, que sabeu que sempre la platja de Xeraco sempre té molt bona acollida, però el que és en els mesos d'hivern pues, sempre es queda més fluixet. I aquest any encara ho hem volgut avançar més perquè ens coincidís, comencem el 28 d'abril, és un divendres, I després coincidís que l'1 de maio és el festiu, és el dia del treballador, I el dia 2 també és festiu en la Comunitat de Madrid. Llavors tindran més possibilitat, més gent de poder vindre a conèixer la segona edició del Fiescrem. Moltes gràcies.